Molt bé, vostè com es diu? Antònia Castelló Salvia. I quin any va néixer? A Bellvís, el dia 7 de març del 1900, el segon any de la Primera Guerra Mundial. El segon any de la Primera Guerra Mundial vaig néixer jo. El segon any, eh? Déu-n'hi-do. Els pares es van casar al... Això com va ser, la Primera Guerra Mundial? 13. A quan? El 14. El 14. Els meus pares es van casar el 14, jo vaig néixer el 15. Sí, de la Segona Guerra... de la Primera Guerra Mundial. Què anava a dir? Això, vostè, quan va venir a la Garriga? Bueno, ja deu fer uns quants anys, eh? Devia tindre uns 40 anys, una cosa així, sí. Em vaig casar amb el noi gran d'aquesta gent, no me'n recordo com se diuen, era el germà de les planxadores. Era el germà gran de les planxadores Castells. Molt bé. Sí, el germà gran. I una cosa. Eh? Una cosa, on va anar a viure quan va venir aquí a la Garriga? Com vaig anar a viure? Sí. Al molí de Blancafort. A treballar com una negra, això sí. I el meu home, en Pau Descansi, molt bon home, però una mica soso. No em portava mai ni al cine, ni al teatre, ni enlloc. No vaig a treballar, allà. I després, aquella casa és molt gran i molt maca. Ara no sé com és, però llavors estava molt bé. El que passa és que era tan gran que més aviat hi passaves por. Però la vida allà, vull dir, llavors tot era molt segur. Ara sí que està malament, però llavors estava molt segur. De vegades penso, ja veus, la porta de l'entrada, la porta d'entrada a la casa, era a Blancafort. L'amo era el senyor Dax, una gran persona, el senyor Dax. I d'això, i la porta la tenies oberta fins a les tantes de la nit que te n'anaves a dormir. I no havies de tindre por de res, perquè no passava ningú a fer-te cap mal. Podia passar un pobre dues o tres vegades va passar. Una vegada va passar un home, pobret, i jo dic, ai mare, ai, dic, té cara d'aristòcrata. Després de la guerra, té cara d'aristòcrata. I em va dir, va portar una melsa de cordeu, no sé què. I em va dir si li volia coure, i li vaig dir que sí, que li couria, li vaig coure, i es va sentar allà fora amb un pedrís, i llavors se la va menjar. Després em va passar un altre dia, i em va dir si es podia quedar a dormir. I li vaig dir sí, dic, dormirà al molí. I li vaig portar una bala de palla allà al molí, a l'entrada del molí. I d'això, diu, ai, jo pensava, sembla, tenia un aspecte d'aristòcrata. Diu, ai, si me viera mi padre, si el pare era navegant, i era mort, si me viera mi padre. I llavors dic, bueno, dormir aquí. Diu, me gustaría dormir con la luz encendida. Diu, bueno, però dejo la luz encendida, duerme aquí. Es veu que tenia por, pobret. Sí, i l'endemà al dematí va marxar. Després, un altre dia, va passar una noia amb una criatureta que se n'anava cap a França, sola. I li vam donar llet, li vam donar una ampolla de llet per la nena, per tot el camí. I, bueno, coses d'aquestes. Coses així, jo treballant, tot, menys muny i vaques, i llaurar, no se'm posava res per davant. Res, noi. Quines feines feia? Eh? Quines feines feia? Pues mira, quines feines feia? Cavar les tomateres. Cavar les tomateres. I un dia cavava les tomateres i la Roser de Candacs, la filla gran del senyor Dac, diu, Antònia, que cava les patateres? Dic, no, les patateres és allò d'allí, les tomateres, cavo les tomateres. I, bueno, estava molt bé amb els senyors Dacs. Els hi havíem de baixar cada dia un pot de llet,
de 5 litros cada dia. I després, una vegada al mes, un sac de patates enviat a Barcelona, que vivien a Barcelona també. Era tot això, era una gent, boníssima gent, tant el senyor com la senyora com els fills. Una gent agradabilíssima. Els dacs eren el que no s'explica. Quanta gent hi vivia al molí? Eh? Quanta gent vivia al molí? Quanta gent eren a casa? A casa nostra érem, doncs érem els meus sogres, dos cunyades, aquestes noies, les castelles planxadores, el meu marit i jo, i hi havia un noi, un altre noi, germà del meu home, que era casat a Barcelona. I després hi havia un altre que era casat amb la Maria Gironès, que deuen tindre en Josep o no sé qui tenen. Bueno, amb la Maria Gironès, sí, era un cunyat meu també, un fill d'aquella casa. I l'home de la Gironesa sabia dibuixar molt bé, dibuixava molt bé. I a dalt a les golfes tot era de caricatures, de coses que dibuixava ell, el noi. I llavors hi ha una escala, a dalt a les golfes, que potser encara hi és ara, hi ha una escala que surt a baix a la riera. Passaves en aquella escala i anaves a sortir baix a la riera. Sí, perquè la riera era allà mateix. I passaven unes rierades, que no les he vistes més, que venien gairebé arran del femer. Unes rierades que espantava la vida. I també anàvem molt al Bon Retiro, que hi havia el Pep, que es cuidava del Bon Retiro, el Pep, i em donava moltes flors, perquè cuidava molt el jardí d'aquells senyors, que són aquests de la llum, no? Són aquests de la llum. Cuidava el jardí i li anàvem a buscar flors al Pep, perquè havia de tindre sempre un jardí molt maco, perquè a la senyora d'allà li agradaven molt les flors. I el Pep la portava així. Hi havia la Mercè i la filla, que encara és viva. Una cosa, tanta gent que hi havia a la casa, qui cuinava per tota aquesta gent? Què feia? Qui cuinava a la casa per tanta gent? Què cuinava? Qui cuinava? L'àvia. Cuinava l'àvia, sí. A mi m'agradava cuinar, però cuinava ella. Sí, ella feia el menjar. Aviat estava fet per això. Mira, cada nit, mongetes seques i patates. I prou, no hi havia tall. Un vas de llet si el volies, perquè tenien vaques. I prou, no hi havia tall. Només hi havia tall al dematí per esmorzar i a l'hora de dinar. I prou, a berenar, el que sigués. I a sopar sense tall, eh? Tots estàvem contents. Tots estàvem contents, oi? No hi donàvem importància. Una cosa, com es cuinava llavors? Com es cuinava? Doncs amb fogons. Hi havia els fogons de carbó. Allà hi ha una cuina molt, hi havia una cuina molt gran i hi havia aquells fogons de carbó i posàvem allí foc al carbó, al foc a terra. Les mongetes i tot això es coien a foc a terra, amb aquelles olles que tenien de ferro. I llavors l'altre, les cassoles que feies, cap i pota i tot això, el fogonet de carbó, que potser encara hi és ara. No sé com ho tenen ara, perquè no hi ha estat més. Fa, la senyora, quan me troba, la senyora de la de Can Dacs, quan me troba, sempre diu, Antònia, vingui, vingui. Jo tinc un net, el fill gran, el fill de la meva noia gran, que és molt d'això, li agrada molt tot. I ara se n'ha d'anar a Alemanya, perquè ha estudiat tots els arbres, ha estudiat les ciències dels arbres, dels xiprers, i me l'han fet anar dues vegades a baix a... Allà en dia la Sabateta de Taló, on deia la Sabateta de Taló? A Itàlia, a baix de tot, que hi ha molts xiprers i el fan anar allà per veure de què moren els xiprers i de què es posen malalts. I ara ha d'anar a Alemanya a veure, no sé quin dia de marxar, a Alemanya, 5 o 6 mesos, també a veure els xiprers d'Alemanya, per veure de què moren, de què es posen malalts i tot això. I aquest noi, doncs, vivim amb ell, està aquí. Una cosa, quan cuinaven, el carbó, d'on venia, d'on el traien, on el compraven? El carbó? Ah, no sé on el compraven, el carbó.
El corbà em sembla que se'l feien allà mateix. El feien allà mateix. El carbó el fem allà mateix, allà a Blancafort. Com es feia? Bueno, posaven molta llenya, posaven molta llenya i llavors retapaven en d'això, en terra. En terra. Llavors deixaven uns forats perquè respirés i sortia el fum, mentre es cremava de dintre. Es cremava i llavors ja treien, quan ja no treia fum, ja sabia cremar la llenya, i llavors treien tota aquella terra i sortia el carbó. Sortia el carbó. Era molt maco tot, també. Tot era maco, eh? T'ho asseguro, sí. Diuen, a vegades diuen, oh, abans, tenia les seves coses maques, també, i molt sàvies. Molt sàvies, també, eh? No érem pas tontos, no. No t'ho creguis. El que potser que no hi havia tanta cosa com ara, tanta diversió i tanta cosa, no hi era. Però eren gent molt eixerida, per això, eh? Molt eixerida. Llavors va passar aquell fred, que nosaltres collíem molt oli, allà collíem molt oli. I va passar aquella fredonada que va matar totes les oliveres. Àngeles va matar totes. Ho vam tenir que tallar tot. Totes les oliveres. Ja no vam poder fer més oli. Perquè a la Blancafort hi havia la premsa que fèiem l'oli i fèiem el vi, perquè és molt maco. I a baix és molt maco. Fèiem tot a casa, eh? Tot ens ho podíem fer allí. El forn de pa, el molí, el forn, per fer també un forn maco, que ens hi fèiem el pa. La pastera, la sogra, la meva sogra, va venir, amassava el pa i llavors enceníem el forn i posàvem el pa allí i el fèiem a casa mateix, el pa. Sí, era molt maco. L'oli com el feien? Eh? L'oli com el feien? L'ordi? Oli. L'oli? Bueno, l'oli el molíem, amb aquesta mana, allà, teníem la màquina, bueno, això, aquesta premsa de moldre, i llavors posaven uns, l'oli es fa, es posa, posaven com uns, unes coses de, ai, ara no sé el material que era, i posaven allò i la pasta de l'oli. I llavors posaven la pasta, una altra cosa i una altra pasta. Llavors el posaven a la premsa, a la premsa, i llavors amb aigua bullenta, tiraven aigua bullenta a la premsa i anava caient l'oli, anava caient l'oli, anava caient l'oli. I llavors recollíem tot l'oli amb aquell d'això que havia, amb aquell dipòsit, el recollíem i teníem tant oli com volíem, en teníem molt d'oli, molt. Unes gerres grans, plenes d'oli. En collíem molt, sí, el fèiem. I amb aquesta premsa també hi fèiem el vi. Llavors podies rentar per la premsa i quan havíem de fer el vi també ho fèiem allí. I després també fèiem, el senyor Dax era una gran persona, tots a Can Dax són bons, i donava el vi de la celebració de la missa, el capellà el venia a buscar a Blancafort. I ja li fèiem, com fèiem el vi, ja fèiem bullir, ja fèiem el vi d'aquest bo, vi bo, que en dèiem que era molt bo, amb una bota al celler de l'amo i el capellà, quan acabava el de la missa, venia amb una garrafeta, se l'emportava plena i el donava sempre per la celebració de la missa, també. El senyor Dox era una gran persona, tots. Tots eren unes grans persones. Tenien blat? Eh? Tenien blat? Si tenien blat. Camps de blat. Ah, camp de blat? Bueno, sí, sí, també. Hi havia bastanta terra. Arribàvem al pont, arribàvem a Blancafort. Ara el Ramon no hi té gran cosa. Però llavors arribàvem a sota la via del tren. A tocant allà, can, no sé com se diu, aquella altra casa. Una altra casa que ja crea d'un senyor ric, també. Nosaltres, hi havia molta terra a Blancafort, molta. Arribàvem gairebé sota la via del tren. Sí, i el camí, a la carretera. Quan arribava l'època de segar, hi havia molta gent treballant per segar? Per segar? No ho sé, em sembla que ens ho fèiem nosaltres. Ens ho fèiem nosaltres, perquè segaven amb la màquina. Amb la màquina. Teníem una màquina que llavors ens la vam regalar jo quan vam marxar de Blancafort, el carro i la màquina i tot això.
ho vaig regalar al meu, la meva filla, l'Assunta, està casada amb el noi Arimany, amb en Jordi Arimany. I el Jordi Arimany té el germà, l'Albert, que té el, aquell restaurant tan maco cap allà, on fan les curses de d'això. Ai, com li diuen les curses aquelles? Les curses de cotxes. Ah, de cotxes, Fórmula 1. La Fórmula 1. L'Albert té un restaurant preciosíssim, l'Albert Arimany, preciosíssim, allà tocant el... allà. I tots els de la Fórmula 1, quan venen, els forasters, els que corren, van a menjar a casa de l'Albert, allà al d'això, amb aquell restaurant. I nosaltres li vam donar el carro, la màquina de segar, que ho posés allà per exposat. I encara l'hi té, allà fora. Ho vam donar a l'Albert, les botes de vi, també li vam donar una bota de vi, que és grossa, que també la té allà. I l'Albert té una cosa, que és molt maco que el restaurant de l'Albert. Molt, l'Albert Arimany. I resulta que, és clar, queda una mica apartat de poble. I ja hi té un home que sempre vigila. Però li han entrat dues o tres vegades. Però l'Albert ho fa molt bé. Com que ja ho sap, deixa quartos, deixa diners a la caixa. Entren, s'emporten els diners i marxen. Perquè si no trobessin diners li farien malbé tot. I no li fan malbé res. S'emporten els diners i se'n van. I ell ja ho sap, l'Albert, això. Una cosa, al molí hi anava molta gent a moldre allà? Doncs bastanta gent, perquè llavors hi havia molta gent a aquestes muntanyes, que també tenia animals, i venien a moldre a casa. Venien a moldre al molí de Blancafort i marxaven per aquestes muntanyes, amb el burro, el cavall, el que sigués. Una vegada hi va haver una... ho va vindre un home d'aquestes muntanyes, que vivia cap allà, a d'això. I al camí, quan marxava cap allà pel bosc, bueno, hi havia carreter, un camí, va sortir una serp i li va fumar un cop un cop tan gros a la mula que aquella mula se li va morir, del cop de la serp. Sí, venia molta gent d'aquelles muntanyes, a moldre casa. Això se'n cuidava el meu sogre, de fer anar al molí, sí. Després de la guerra, com funcionava el molí? Com funcionava el molí? Com, amb l'aigua del rec Monà. Hi ha una bassa molt gran, ara no sé si és, em penso que això s'ha perdut, però teníem el rec Monà i venia l'aigua del rec Monà. Hi ha una bassa gran com això, com tot això, una bassa grandiosa, i amb aquesta aigua fèiem anar al molí. I llavors aquesta aigua regaven tots els pobles, tots els horts, fins a un segon d'aquí, del poble, el rec Monà. Sí, era molt maco. I llavors, com posaven el gra, diguem, on posaven el gra i per on sortia? A què? El molí, on posaven el gra i per on sortia la farina? Bueno, el sogre, això, el molí, doncs, hi havia una cosa molt gran de fusta, i allí tirava el gra, llavors engegava l'aigua, i ja hi havia el d'això que anava molent, i sortia per un tros així la farina. Sí, sortia, encara hi deu ser, suposo, perquè sempre em diuen que hi vagi, i no he trobat, des que vaig marxar, no he trobat mai més el camí per anar-hi. I això que sempre m'ho diuen, que hi vagi, però no trobo el camí. I llavors saps què em passava? Què? Passava que resulta que fins a Querol hi anaves molt bé, a la nit sobretot, fins a Querol. Però de Querol fins al molí, llavors et feia por, a Querol. Llavors agafaves el camí de Querol mateix, el carrer de Querol, allà quedaven les cases, i llavors havies de passar al torrent, les alzines, que hi havia unes alzines mil·lenàries, i llavors venia la mica de camí fins a casa. I allò era una mica fresca a la nit. I me'n recordo que una vegada venia jo a la nit cap a casa i es veu que algú, a l'hort de Can Roig, hi havia una paredeta aquí,
i algú va encendre foc allà, a la, devia cremar alguna cosa. I al moment que jo passava, que m'anava cap a casa, que era la nit, va sortir una xispa de foc. Jo espantada, perquè pensava que hi havia algú allà darrere que feia foc. Jo havia de passar al torrent, i llavors les alzines, i llavors el tros fins a casa, i era una mica fresc. Era una mica... Recordo que vaig passar molta por per això, eh? Molta por, sí, això sí. Perquè a la Garriga hi havia molts camps per cultivar... Molt, molt, hi havia molta terra. Hi havia molta terra, sí. Bastanta, bastanta. Bastanta. N'hi havia... I ara on hi ha tots aquells això, ara on hi ha totes aquelles... Allà dalt, que hi ha tot allò de mobles, tot era terra de Candacs. S'ho va vendre amb aquesta gent. Tot era terra de Candacs. Sí. I allà hi havia un pou, hi havia aigua, hi havia les oliveres, i llavors tot allò era terra que el conravem nosaltres. Hi havia moltes oliveres i feien molt oli. Molt, sí. Estaven bé. Perquè el senyor Dacs era una gran... Tots. Unes grans persones. Sí. L'oli el venien? Bueno, sí, l'oli, el meu sogre se'n cuidava ell de tot això. Se venia, venia gent a comprar-ne, guardava amb unes tines grans el nostre per tot l'any, però l'altre se'l venia, perquè era de lo que fèiem cèntims. I llavors passava que teníem vaques i d'això, teníem vaques i havíem de tindre cada dia, el meu home es llevava a les 5, es posava a munyir les vaques, perquè a les 7 passava el Sebastià aquest, el germà de Can Montal, el Sebastià tenia un camió i passava i recollia el pot de llet nostre que la donàvem a l'Ato. A l'Ato ens comprava la llet a nosaltres. I el Sebastià passava i el meu marit ja li tenia el pot allí, cada dematí. I llavors el meu marit, quan havia portat ja la llet, es rentava la cara i el cap i les mans i es feia una bona torrada de pambol. I llavors s'estirava una estoneta més, que hi havia uns escons molt macos, que en tinc jo una casa aquí, un escon, que en dèiem, doncs, s'estirava una estona i llavors se n'anava acabat d'arreglar les vaques i després a treballar al camp. Sí, era molt maco. I després hi havia en aquesta casa, hi havia una taula, hi havia el menjador amb una taula i un escó i un altre escó a l'entrada de fusta blanca. I els rentàvem, els fregàvem amb lejía, vull dir, els rentàvem i quedaven blancs i macos. Eren els cons ja saps el que és, uns bancs. Eren molt macos, que encara hi deuen ser. Segurament, si no se'ls han venut, encara hi deuen ser. Després el senyor Dax tenia molta terra a la muntanya. Tenia molta terra a aquelles muntanyes. I tenia uns, i tenia tres pins. Avui els hi traurien, avui, amb els helicòpters i tot això, li traurien els pins. Uns pins que els volien per veles de barco, però com que no sabien com treure'ls, no se'ls va poder vendre. Li donaven 3.000 pessetes de cadàver i no se'ls va poder treure. Avui els traurien amb els helicòpters, però llavors no hi havia helicòpters, no n'hi havia, m'entens? I no se'ls va poder vendre. Era molt maco, sí. Arribava fins dalt. Hi havia molt bosc? Molt bosc, tenia molt bosc, no ho sé si... I després també tenen a Bancó. A Bancó em penso que encara ho té el Ramon. Tenien un restaurant cap allà a Aigua Freda, no? Un restaurant i molt bosc també. Em sembla que hi té 300 corteres de bosc. Encara avui, encara avui. Ara l'altre, el que tenia de casa, fins a la Puig Graciós, no sé com, si s'ho ha venut o no, no ho sé. Del bosc en traien alguna cosa? De què? Si del bosc en traien alguna cosa. Bueno, nosaltres, en tota la llenya, que diguéssim, poca cosa, nosaltres del bosc no en traiem gran cosa. Si a casa era ell, el senyor del bosc en cuidava ell. Nosaltres no ens cuidàvem del bosc. I anàvem a buscar llenya, tot això sí.
però allò, i com a bancó, se'n cuidava el senyor Dax, el Ramon. Em penso que això de bancó encara ho té el Ramon, que hi havia un restaurant, i encara em penso que hi és, amb 300 corteres de bosc. Em penso que encara ho té el Ramon, això. Sí, perquè ara ell viu allà. I moltes vegades em diu que hi vagi i no trobo el camí. Ah, una sí. Cosa, també ha dit que tenien vinyes, oi? Què fa? Vinya, tenien raïm, tenien? Raïm. Raïm? Sí. Sí, molt, sí. Feien vi? Sí, sí, sí. Feien vi per tot l'any. Quan es feia això? El vi, bueno, no sé quin temps era, que quan, ara, quan collien el raïm a tot arreu, també collíem el raïm i fèiem el vi. I fèiem aquest vi bo per l'amo que el donava al senyor rector per celebrar la missa. Sí. Com es feia el vi bo? Bueno, el vi bo, agafava una caldera, el feien bullir que perdés el d'això. I llavors, és clar, com que el raïm era dolç, aquell vi quedava dolç, allò bullit a la caldera. Però llavors hi afegien una mica de verge, vi verge, que diguéssim. En afegint una mica amb això, ja ho posàvem en una bota, que era la bota del vi bo. Allí no se feia res més, només la bota, i això ho feia el meu home. Ho feia el meu home. Quan feien el vi, quan fèiem el vi per nosaltres i per posar-lo per l'amo, a les botes, perquè tenia un celler. Hi havia un celler molt gran i molt maco, i d'això. I llavors hi havia la bota amb un altre celler petit que fèiem el vi bo per l'amo i per l'Església i per nosaltres. També en podíem veure. També en podíem veure nosaltres. Sí. Quan vi bo feien? Feien molt? Eh? De vi bon feien molt? Oh, bastant, bastant, per tot l'any. No s'acabava mai. El vi bo, el vi de la bota de vi bo, no s'acabava mai. Durava bé una collita fins a l'altra. Cada any n'havíem de fer. Però allò de dir s'ha acabat el vi bo, no es va acabar mai. Sempre hi va haver vi amb aquella bota. Perquè l'havíem de tenir per l'Església, també. Per l'Església, que venien a buscar-lo. Sí. El que hi havia eren molts mosquits. Oh, mosquits que n'hi havia. Oh, hi havia una de mosquits, nens, amb unes picades que et fumien perquè picaven. Oh, carai, oh. Com és que hi havia tants mosquits? Eh? Com és que hi havia tants mosquits? Per què hi havia tants mosquits? No ho sé, no ho sé. No sé què ho feia. A no ser que vinguessin de fora, del femer, i de tots aquests puestos, doncs que n'hi havia molts, eh? I resulta que hi havia les portes grosses. Jo una vegada li vaig dir al senyor Dax, senyor Dax, no podem posar una vidriera a la porta del carrer, i a més de les portes grosses, i una vidriera a la cuina, perquè venia el fred de Mallorca i sortia per la xemeneia, i nosaltres amb el res del foc, les cames fetes malbé del foc. I va dir, sí, podeu posar aquestes vidrieres. I van posar una vidriera a la cuina i una a la porta d'entrar. I llavors, la de la porta d'entrar, doncs la tancàvem tard. I venia una de mosquits a la vidriera, que volien entrar a la cuina, però jo els arruixava amb no sé com ne deien, allò, aquelles manxes que teníem. Hi havia unes manxes que no sé com se'n deia, compràvem no sé què, i els arruixaves per matar-los, perquè picaven, però de quina manera? Oh! Era... I mosques? Eh? Mosques hi havia, també? Bueno, de mosques n'hi havia, no lo normal. El que hi havia més eren mosquits. Mosquits, sí. Oh! I a mi una vegada em va mossegar un gat. Em va... d'això. Em van tenir que operar dels peus. Em van tenir que operar dels peus. Dels cuanetes, que no podia caminar dels cuanetes. I resulta que estava allà d'això. Teníem gos, perquè el gos, tant si venien de dalt de la carretera, com d'aquest cantó, com de l'altre, el gos anunciava que passava gent per allà. Allò quedava particular nostre. Però si venien de dalt de la carretera i volien baixar
per passar per davant de casa, n'hi havia que ho feien. I el gos anunciava, i així nosaltres sabíem que passava algú que no era de casa. I els gatets, doncs també teníem gats per les rates i tot això. I una vegada jo teníem una gateta, i a mi m'havien operat les conetes, i estava allà cosint, i dic, ai mare, ara no he donat menjar als gats, jo. No he donat el menjar als gats. I m'aixeco i vaig a la cuina per agafar el menjar dels gats i donar-li. I el gat em venia pel darrere i va, llac! I em mossegui aquí baix, em mossegui aquí. Oh! I el gat no vaig saber mai més res més del gat. I això que tenia gatons. Jo dic, ai, aquell gat rabiava. I dic, no, anem. El gat rabiava i vam anar al metge i li vaig explicar això del gat. No, diu, el gat no rabiava. Bueno, vam tornar cap a casa. Jo no podia dormir. Jo sabia que la ràbia no es curava. I dic, tornem al metge. I li vaig dir al metge, que el metge era el pare d'aquest metge. Havia inventat la vacuna contra la ràbia, el metge. El pare d'aquest metge. Dic, tornem-hi. I li va dir, miri, vacunim. Perquè el gat no l'hem trobat per enlloc. Dic, potser de ràbia no me'n moriré, però d'angúnia sí. Pot estar segur que de l'angúnia me'n moriré. Oh, diu, és que jo una vacuna així, no la poso així com així. No la, dic, bueno, però jo sóc una persona adulta. I estaré a les ordres de lo que vostè em digui. Vostè vacuni'm. I em va posar una, dos, tres. I llavors una, dos i tres. Sis vacunes al ventre. I llavors em va dir, ara li faré una pomada i se la passa pel ventre perquè això s'inflamarà. I al cap de 8 dies torna a venir a veure'm. I quan hi vaig tornar va dir, sí, agafat. Va dir, agafat la vacuna. I em va dir el que havia de fer. Diu, ara em farà, pot fer vida normal. Jo llavors m'havien operat els peus i m'havia de banyar els peus cada dia amb aigua calenta. Diu, però ara em farà el que li diré, eh? Dic, mira, jo sóc una persona adulta i faré al peu de la lletra el que vostè em diu. Diu, pot banyar-se, pot dutxar-se, però amb aigua calenta, mai amb aigua freda, em va dir. No ho faci amb aigua freda. Perquè si m'hagués banyat amb aigua freda, llavors m'hauria agafat la ràbia. M'hauria agafat la ràbia. I d'això, dic, no, vostè no pateixi. Jo ho faré tal com em diu. Diu, dutxis sempre, dutxis amb aigua calenta. 6 mesos. 6 mesos. Que van ser llargs, nen. 6 mesos. Bueno, però em rentava els peus i les cames i em rentava amb aigua calenta. Perquè si no m'hauria agafat la ràbia a mi. Una cosa, criaven porcs per matar? Bueno, matàvem, sí, en teníem. Teníem una berra o dues, i llavors també veníem garrins. Veníem els garrins, sí. Dos berres teníem, sí. Una vegada se'ns en va morir una, pobreta, que no va poder parir. I, no sé, es va morir ell i els guirrins es van enterrar allà. El meu home va fer un sot al camp i la va colgar allà, amb ell i els seus fills. Sí, teníem. I feien matança del porc? Eh? Feien matança? Ah, sí, la matança, sí. Fèiem la matança i tant, sí. Botifarra, i fèiem el cos, sí, que deien, totes aquestes coses. La deixó de cansalada i tot el pernil. El pernil que ja tenies, posàvem el pernil al d'això, al rebost, i mira, a les hores de berenar, doncs anàvem i tallàvem pernil i menjàvem pernil amb pan tomàquet. Estàvem bé per això, molt bé, eh? El dia de la matança començava molt aviat? Bueno, la matança es començava quan feia fred, eh? Quan feia fred, no, quan feia calor, no. Quan feia fred, perquè es conservava més bé. El fred, no. Amb la calor, no. No. I el dia començava d'hora? Eh? El dia de la matança començava d'hora? Bueno, sí, home. Venien, feina... Es començava el dematí aviat. Es començava aviat perquè donava feina. Quin
Quina feina feien? Bueno, sabia, llavors, quan havien mort al port, que l'obrien tot, pues feina, triaven el que era per una cosa, el que era per l'altra, netejar els budells. Llavors, tots els budells del port pues, s'havien de netejar, rascar, i per embotir, els feia servir per embotir la carn ell mateix. I si no en tenies, però on compraves? Però els budells de tocino, grossos i petits, els netejàvem ben fregats amb sal, ben d'això i ben esbandits, i ho fèiem servir per embotir. Sí, sí. I el cossi què era? Eh? El cossi què era? Qui? El cossi. El cossi. El Jordi? Cossi. Ai, no ho entenc, no ho dic. El cossi. El cossi. El cossi. El que hi tenia la carn, Antònia. Vine cap aquí, que no ho sento. Sí, digue-li. Estic sorda. El cossi, que era allò que hi tenia la carn, que guardava la carn, les botifarres, el llom i les mandonguilles i tot això. Quan feien la matança. Com feien la matança? Que feien el cossi. El cossi, aquell cossi tan gros que feien per guardar la carn. Bueno, per guardar-lo teníem unes gerres de terra, unes gerres de terra i porta de vidre, porta de vidre. Ben recordo que la meva sogra teníem un pot de vidre gros així, ample així, eh? Així, de vidre. I llavors feia tot de... feia d'això, com sentiu d'això que posem al guisat? Al llarg. Feia un pot, un d'això gros de llarg, que en teníem per tot l'any. En teníem per tot l'any, sí. D'això se'n cuidava la meva sogra, sí. El porc que mataven era molt gran? Molt gran, sí. Sí, ja procuràvem que fes uns quants quilos, eh? No matar una coseta petita, no. Un porc gros, que valia la pena. No sé quan pesava, però era gros, maco. I els ja l'engreixaves per matar-lo. I quan el mataves, doncs ja pesava el seu, eh? Sí, perquè era per tot l'any. El que fèiem d'ell era per tot l'any, sí. Havia de ser gros, no podia ser petit. I conills i gallines, tot això. Una vegada em va entrar una guineu al d'això, perquè el galliner donava la banda de la riera. I hi havia moltes guineus per allà a la riera. Hi havia guineus. Una vegada em va entrar una guineu al galliner i em va matar no sé quants pollastres. L'endemà vaig a donar menjar els pollastres. Ostres! Va entrar la guineu al galliner. Com que tocàvem a la riera, hi havia de tot. Hi havia guineus, hi havia això i allò i l'altre. I serp, hi havia de tot. Una vegada dic, d'això, el meu home entrava el cavall cap a la cort seva i es veu que va vindre una serp, no massa grossa, llarga, però primer té aquí com el dit. I es va posar a la porta a dalt perquè les guineus, ai, les serps, amb el fred no valen res. Han de tindre calor del sol. I estava a sobre la porta de la cort que entrava el meu home, l'euga, cap allà. I llavors, i allò era un sal obert. I llavors, aquella guineu devia... Ai, aquella guineu, aquella serp, devia pujar per la paret i va vindre dalt al pis. Jo al dematí, perquè allà no hi havia vàter, eren comunes. Hi havia quatre comunes. Quatre comunes, una, dos, tres, quatre i una petita per la canalla. La comuneta petita per la canalla. I vaig. Ai. I aquell passillo quedava una mica fosc al dematí. Ai, dic, ai, jo diria que això és una serp. Jo diria que això és una serp. Però estava quieta allà, al costat de la paret. Dic, pare! Ja pots anar a dalt, que hi ha una serp. Estava baix, diu, ara, ahir, perquè vam dir la serp, ja té por de la serp. I va cap dalt i baixa amb la serp. La va matar i baixa, dic, veus? Va entrar a dalt al pis. Oh! Les cases de pagès són molt interessants, però tenen els seus inconvenients, també, sí. Els seus inconvenients. Això, les comunes...
A on anava a parar tot el que feien a la comuna? Mira, a les comunes eren. Era molt alta. La comuna estaria aquí dalt, eh? Aquí dalt. I la fusta amb tres forats, un, dos, tres i el petit. I llavors hi havia el pou, i anava el pou. I això, el meu home, pel galliner, llavors abuidava aquest pou. I tiraven tots els excrements i tot barrejat amb aigua pels camps. Però el netejava de tant en quant, abuidava el pou de les d'això, de les comunes. Sí. Com es buidava? Eh? Com es buidava el pou? Com es buidava? Entrava pel galliner, perquè hi havia una porta grossa, cap a la banda de... Aquí hi havia la porta petita, al passillo, hi havia, i això era la paret de la riera, que era una xarxa. No era paret, era una xarxa. I llavors, per aquest cap d'aquí, el meu home, aquesta xarxa, la obria, la posava cap allà, i ja podia entrar amb el carro per a buidar el pou de la comuna. I així, tot estava molt adequat, molt adequat, sí. Sí. De vegades penso que aquest nen nostre, aquest nen que tinc, l'Ander, li interessen molt aquestes coses. I sempre em diu la jove, vingui, vingui un dia, vinguin allà. Dic que a l'Ander li agradaria, vinguin, vinguin, però no trobo mai el camí per anar-hi. Mira quina cosa, oi? Quina cosa. I li agradaria a l'Ander, perquè ho estudia tot això, ho estudia. Ara se n'ha d'anar a Alemanya. Ai, pobre Ander. Una cosa, vostè anava sovint al poble, a la Garriga? Anava sovint, doncs, pues, almenys dia per altre a comprar. Amb un mal que em feien els peus que bueno. I llavors hi havia una noia allà que treballava a la Sati, i tenia cotxe i sempre em portava fins allà dalt. Si em trobava per la carretera em deia, puja, Antònia, que et porto fins allà. I em portava, que m'anava la mort de bé. Perquè no deixava de ser. Ah, i una vegada venia a Can Lesidro, de Can, no sé, aquí un dia al Xiro, hi havia Can Vidrier, que venia en llet. I resulta que jo venia del poble i estava fosc. I va vindre el Gidro, venia a buscar 10 litres de llet, i diu, i va vindre la nit a buscar, i no portava llum a la bicicleta. I el pare li diu, Gidro, a veure, em va sense llum a la bicicleta, pots matar algú? I no em topa a mi a la carretera, em xoca amb mi, em fot a terra. Escolta, vaig donar un cop de cap que vaig veure les estrelles. Vaig veure les estrelles, eh? Oh! I li dic al pare, arribo, dic, el Gidro m'ha atropellat. Diu, li he dit, escolta, Gidro, em va sense llum matar. Dic, doncs per poc mata la teva dona. Ai, ens n'han passat de coses a la vida. Tu ben asseguro que ens n'han passat, xinyet. Assumpte, aquesta és la meva filla. La casa del Gidro de Can Vidrier. Bueno, ja veus, noi. Llavors... El molí, quan funcionava el molí... Com funcionava? No, quan, amb l'aigua de la bassa. Sí, quan funcionava? Amb l'aigua de... Venia... Amb l'aigua de la bassa funcionava. Que venia la gent a portar el gra per moure'l? Venia la gent a portar el gra. Què feien? Pagaven o es quedaven vostès una part no, del gra? No, pagaven. Pagaven, sí. No sé, no pagaven uns grans capitals, perquè la gent no tenia gaires quartos. No tenia gaires diners, la gent, però pagaven. No es quedava, la farina no se la quedava l'avi. No. I hi havia una part de... I llavors passava que les meves cunyades, les que van a les castells, doncs venien a la nit a dormir a casa. Venien, a vegades venien a les 3 de la matinada. I entraven a casa, llavors passava que de la cuina nostra es passava, com de la cuina de la casa gran, es passava per un túnel i se sortia al molí, allà on feien la farina, i sortien les tietes per allí i s'anaven a dormir dalt, a dalt del pis del molí.
Les ties passaven per allí. Jo no hi vaig passar mai perquè em feia por. Però les ties venien a la nit, entraven, sopaven, i llavors s'anaven a dormir i passaven per aquell túnel. Fins a cap dalt al molí a dormir. I els diners que els hi pagaven per moldre, eren per vostès o, hi havia, o eren pel senyor Dax? Què feien? Els diners que els hi pagaven per moldre? No, això ho cobrava l'avi. No, i... crec que, no crec que paguessin gaire. Però després eren per l'avi els diners o eren pel senyor Dax? No. De tot això ja ens en cuidàvem nosaltres. I el senyor Dax, pues ja hi havia un contracte de lo que havíem de fer. Li havíem de baixar cada dia 5 litres de llet. Després, cada mes, un sac de patates. I després, no sé si tenien algun altre tracte, però d'això del molí, no, això no. No deia res el senyor Dax. Era molt bona persona, no, el senyor Dax. Sí, que eh? No hi havia una tercera part per ell? De les collites i de les coses, no hi havia una tercera part per ell? De les collites? Jo me'n recordo que l'avi passava comptes. Bueno, l'avi, no sé com ho tenien, perquè sí, l'avi no... Aquí passava una cosa, que l'avi era molt d'això. No donava cap explicació de res. Però el pare sí que passava comptes amb el senyor Dax, jo me'n recordo. Bueno, passava comptes, però no sé de què els passaven els comptes. Sí, si eren de la terra. De la terra devien ser. De la terra. Sí, passaven comptes, que no sé si li havia de donar... No sé si se li havia de donar massa cosa. Perquè de quartos no corrien gaire. Quan anava a la Garriga a les botigues... Eh? Quan anava a la Garriga a les botigues, quines botigues hi havia? Hi havia Can Cogul. A Can Cogul. Us en recordeu? Jo no. No, hi havia el Jaume a Can Cogul. Era un pare i un fill, perquè se li van morir la dona i els fills, i va quedar en Jaume, el Jaume de Can Cogul. Després anàvem amb la Matí, a la Maria Peixatera, la mare de l'Agustinet, l'Agustiquet, de la peixateria que ara hi ha. Qui, com se diu? A la peixateria que n'hi ha. Sí, bueno, jo era de la mare de l'Agustinet, que era una peixatera de Barcelona. Era una peixatera de Barcelona i sempre portava les peixateres de Barcelona, d'això del Ra. Com se'n diu aquell? De la Boqueria. Eh? De la Boqueria. D'això de la Boqueria, que encara és avui, les peixateres avui no ho tenen. Però llavors les peixateres de Barcelona portaven uns davantals amb unes puntes, planxats cada dia, feien un goig feien allà a la Boqueria. I la Maria, l'Agustí, es va casar amb una peixatera de Barcelona, que era la mare de l'Agustinet, i també tenia la peixateria d'aquí, i també es posava uns davantals d'aquells tan macos. Feia molt goig. La Maria, la mare de l'Agustinet, va ser la que va aixecar tota aquesta casa, tot el que té l'Agustinet i molt més, ho va aixecar la Maria, que era una peixatera que en sabia i no donava mai cap xasco a ningú, mai. En sabia, era una peixatera de veritat, de Barcelona, i sempre portava els davantals. Ara s'han posat uns davantals de plàstic, però llavors feien molt goig, eh? Molt goig les de Barcelona, totes allò, oh! Una sí. Cosa, com era el poble quan va venir? Bueno, el poble no era tant d'això com ara. No era tan... no sé com dir-t'ho. Era més pobre, no més pobre, més senzill que ara. Sí, era més senzill. No sé com, no sabria explicar-te. Les cases com eren, més o menys? Les cases? Bueno, si fa o no fa. Ara s'han arreglat una mica, sobretot a casa nostra. Que a casa nostra era molt maca, la façana és maca, i d'això, però era molt lletja, jo la volia maca. I li vaig dir a les meves cunyades, escolteu, aquesta façana s'ha de arreglar, s'ha de fer arreglar, que és tal com està ara, que avui m'hi fan obres també.
tenim una teulada, hi ha una portalada, que saps on visco? No. No, a davant de Can Montal, de la d'això, de la... allà em diuen la Francisca, i el d'això, i després allà on donen classes d'anglès, al frent, aquí, i aquí som nosaltres, que al costat de la... d'aquesta gent que són, ai, com t'ho diré? La Garrafa. Eh? A davant de la Garrafa. La Garrafa? La Garrafa que d'allí nosaltres quedem aquí. I la casa era molt... la façana era molt lletja. I li vaig dir a l'Iglésies, digue, escolta, ens hauria de venir a arreglar aquesta façana. I va venir, la va arreglar tota, i la va deixar maca com és ara. I la meva cunyada diu, no, ja està bé, està bé, ja ho pagaré jo. I va dir, ja ho pagaré jo. I llavors, quan va estar arreglada, em va dir, bueno, Antònia, què t'hem de donar? Diu, bueno, doneu-me el que vulgueu. I em van donar 300.000 pessetes, perquè em havia costat a vora un milió. Una cosa... I ara està maca. I avui hi ha una tauladeta, a la porta gran, hi ha una tauladeta com d'aquí allà. I sortim per aquesta porta, tenim la sortida per allí. I va dir, no sortiu per aquí perquè això pot caure, està malament. Aquesta tauladeta, una tauladeta com la meitat d'aquí allà, pot caure, eh? Bueno, i hem d'anar a sortir per carta de les ties, però avui ho arreglen. Han vingut, ho han tirat tot i ara sortirem per la porta gran. Molt bé. Escolti, però quan vostè va venir a la Garriga, els carrers del poble estaven asfaltats com ara? No sé si estaven asfaltats. O era terra? O em penso que eren de terra. Jo diria que eren de terra, sí. No, s'ha arreglat molt ara. S'ha arreglat molt. Era... no estava malament, però tan bé com ara tampoc, eh? S'ha arreglat molt l'Ajuntament i tot, fa més goig. I s'han fet més cases maques, han sortit barris nous que no hi eren i està molt més bé ara que abans, molt més. Hi havia fonts? Eh? Fonts. Fonts? Sí. Vostè sé que n'hi havia de fonts, segurament, no me'n recordo, però alguna font hi era, clar, no me'n recordo. Sí que n'hi devia haver alguna, a l'Església, sí, alguna font n'hi devia ser. Llavors hi havia cansants, allà a davant de això és el d'això, això és el... allà anem a comprar el diari, això és, com li diuen? L'estanc. Eh? L'estanc. L'estanc. Aquí a l'estanc, i aquesta casa d'aquí, que ara és de roba, era a Can Sants. I era una casa pobra, hi havia dues noies a Can Sants. Allò es van tenir a terra i han fet aquesta casa nova. Era a Can Sants. Hi havia, sí, era una casa vella, i vivien dues dones velles, i això ara ho han tirat a terra, ho van tirar a terra i han fet aquesta casa que hi ha ara, aquesta botiga de roba. Era a Can Sants. Bueno, res, no. I a ballar? Eh? A ballar hi venien, aquí al poble, a Can Xic, Corder, o a l'Alhambra, anaven a ballar? Anaven a ballar la gent, anaven molt al patronat, molt al patronat, s'estirava molt al patronat. La gent, el diumenge s'havia d'anar al patronat, allà fent de tot, fent comèdies, fent balls, fent de tot. Semblava que... hi havia el cine, també, però la d'això era d'anar al patronat. Tothom havia d'anar cap allà sempre, no sé per què. Vostè hi anava? No, jo no. Jo era molt poc sortidora. No anava, no sortia gaire, jo d'allà dalt. No, els diumenges passàvem per allà, passàvem la tarda allà, i no baixava gaire els diumenges, jo. Feien alguna cosa per distreure's? Eh? Per distreure's, feien alguna cosa? La gent del poble. O vostès? Bueno, poca cosa, poca cosa per distreure'ns, oi? Era una vida més monòtona que ara. Era tot més monòton, sí. Això ara ha canviat molt, moltíssim. Jo a vegades penso
que no és conegut. És diferent. Diferent el poble, diferent tot. La gent també era més pagiseta, més d'això. És a dir, hi havia Can Gironès, que el pare de Can Gironès, van bombardejar aquest poble i a Can Gironès els va caure una bomba. Allà els va caure, va ferir la Madalena, van tirar allò que van bombardejar, la Garriga. No ho sabeu, això? No, digui, digui. Van bombardejar la Garriga, van tirar una bomba i va caure Can Gironès. Va ferir la Madalena i alguna altra cosa. No va matar ningú, però va fer mal. Va fer mal, sí. Sí. No ho sabíeu, això, que havien bombardejat aquí? A primera notícia. Eh? Primera notícia. Ja veus? Sí, sí. Que és estrany, això. Però si això ho sap tothom. Una cosa, tot el que es va trencar, diguem-ne, amb el bombardeig, va costar molt tornar-ho a fer, a refer? A què? Tot el que es va trencar amb el bombardeig, va costar molt refer-ho? Bueno, la gent va anar fent el que podien, perquè de diners no corria. No corria gaire diner. I la gent s'ajudava? Eh? La gent s'ajudava? Ah, sí, molt. Això sí. Sempre s'ha... La gent sempre ens hem ajudat. Allà on veies que feia falta una cosa, doncs d'una manera o altra t'ajudaves. M'entens? Si, a la millor tenir un malalt, voleu que vinguem a vetllar, o si voleu que us rentem la roba, o que us ajudem a el que sigui. S'ajudava molt. Ha canviat completament. Completament. De vegades penso que no el conec, aquest poble. Perquè ha canviat molt. Molt, sí. No era tan maco com ara. Ha canviat molt. Molt, sí. Del dia del bombardeig, què recorda vostè? Del bombardeig? No sé si me'n recordo. Jo me'n recordo que tenia molta por de l'aviació, això sí. Que tenia molta por de l'aviació, sí. Que me'n recordo, eh? Això sí. No sé si cap allà a Blancafort va vindre l'aviació o no va venir, però que me'n recordo d'això sí, que tenia molta por l'aviació. No va durar gaire això de l'aviació, eh? Del bombardeig. Potser només van tirar una bomba, però van anar per a Can Gironès. Sí, van anar per allí i va fer mal a la gent. No va durar gaire. La gent es va amagar amb aquell refugi que hi ha. Hi ha un refugi. La gent es va amagar allà dintre, que jo m'hauria fet por. Però van fer aquell refugi, per si tornaven, la gent pogués amagar-se allà. Però no van tornar, no van tornar. No, ens van perdonar. Una cosa, a veure, em parlen d'això és... Clar, abans, oi que hi havia, quan els amos d'una casa es morien, hi havia l'hereu, la pobilla... Què feien? L'hereu, la figura de l'hereu i la pobilla, què eren? L'hereu i la pobilla? Sí. Bueno, doncs pues escolta, quan hi havia una pobilla en una casa, entrava l'hereu, però quan se casaven, la pobilla o l'hereu, a la casa que entraven, portaven un dot, i aquell dot l'encaraven a la casa o a la finca. I llavors tan mestressa era, si era una pobilla, pues tan mestressa era la pobilla com l'home que s'hi havia casat, perquè el dot que portava l'home l'encaraven o a la casa o a la terra. I llavors sense l'un anaven tots junts, i la firma de l'un i de l'altre. Si no firmaven tots dos, no es podia vendre res. Sí, era això. Això corria molt a les cases. Avui no sé si es fa, però abans es feia. Sí. Sap per què es feia d'aquesta manera? Bueno, jo crec que era per assegurar que la noia tenia allí un dret, m'entens? I el noi també tenia un dret. Jo crec que era per assegurar l'estabilitat de la persona, perquè sabia que allí era casa seva perquè hi tenia diners, a la terra o a la casa, tant l'un com l'altre. Jo crec que era per això. Això es feia tot arreu. A Lleida també es feia. També es feia així. També. Això... Casa seva, allà que...
El molí de Blancafort, els estius, que feia tanta calor, a la nit prenien la fresca? Pues sí, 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 també prenien la fresca, sí. No hi havia por llavors com ara. Ara tens por que no et vingui algú, però llavors no en teníem. Jo me'n recordo que una vegada estàvem tots allà al d'això, estàvem allà a Blancafort, i estàvem tots, vosaltres éreu petites, i estàvem tots allà, els meus sogres, les nenes, jo, allà. I van vindre dos nois desconeguts, venien per la carretera, i però de la carretera havien de vindre expressament a casa, allò que hi havia el camí. I van vindre dos nois, era la nit, i el meu sogre tenia una escopeta, sabia fer anar l'escopeta. I al veure que els dos nois i tota la família, nosaltres, que preníem la fresca allí, aquell home va pensar, a veure que moren aquests dos nois. Va tindre por. I se'n va anar a dalt, va obrir la finestra i va fer sortir l'escopeta, perquè els nois veguessin que hi havia algú que vigilava. No va disparar perquè aquells nois van marxar tranquil·lament. Però l'home va pensar, a veure què volen, en aquestes hores, dos nois joves. No? A veure què. I d'això. I va treure l'escopeta, els nois van marxar tranquil·lament i està. I a cant d'això, llavors hi havia Cal Oliveró, que hi havia els amos, i un dia venia el senyor de Cal Oliveró, perquè quan se va acabar la guerra, els falanges anaven per les cases de pagès, els falangistes aquests anaven per les cases de pagès a robar el que podien, a robar el que podien. I d'això, i van passar, venien uns falangistes per la via, i no sé si van robar amb algun puesto, i llavors la Guàrdia Civil els va detenir, perquè van anar a Cal Oliveró. A Cal Oliveró hi havia els senyors. Van anar a Cal Oliveró i els senyors estaven tancats a dintre. I no sé què, volien entrar o volien prendre alguna cosa. Però llavors no van poder fer res perquè estaven tancats a dintre, els senyors. Però a partir de llavors, els ha millorat moltíssim la Garriga. La Garriga. Què ha passat a la Garriga? Era un poblet, un poble una mica més poble. Però ara ha millorat molt. Molt, tot, tot, sí. S'està molt bé, sí. S'està bé a la Garriga. Escolta, i tu te'n recordes d'aquelles comunes que teníem? La petita. La comuna dels petits. Ai, Déu meu. Una cosa. Està contenta d'haver vingut a parar a la Garriga? Pues sí, sí, home. També has estat bé. Ja s'ha estat bé, sí. Això sí, no deixo de pensar en la meva terra. La meva terra, la meva terra. Encara hi tinc família, que m'estimen molt, i l'Ajuntament de Bellvís cada any m'envia tot el de l'any, m'ho envia cada any l'Ajuntament de Bellvís. I allà hi tinc cosines germanes, que també m'estimen molt, i ens comuniquem. Ens enviem coses i fotos i tot això. I en tinc una, que una cosina germana, que té una noia, té dues noies. I la una va estudiar amb una noia d'aquí de la farmàcia, de Can Sunyol. I són molt amigues. Amb una noia de Can Sunyol van fer la carrera totes dues. De què són? La carrera de... Sí, home, és una carrera molt important. No me'n recordo ara. I no fa gaire dies que venia. I amb aquesta noia de Can Sunyol i la meva neboda es fan molt. I ara aquesta neboda, la mare, també vol vindre una temporada i dir, bueno, quan faci bo, veniu, que correrem tota la Garriga. Us ensenyaré tot això. Això, ara m'estava dient que hi havia una font molt bona, oi? Una aigua de font boníssima. A Cal Oliveró, encara hi deu ser. Venia de les muntanyes. No anaven canonades, no. Venia de les muntanyes, una aigua boníssima. I per cert, s'hi van posar masovers.
van canviar de masovers i s'hi van posar uns masovers, que l'home tenia la pressió molt alta i no podia beure gaire aigua, perquè no fa pujar la pressió al vi, la fa pujar l'aigua, la pressió. La pressió puja per l'aigua. Nosaltres tenim família metges i diu, el vi no la fa pujar la pressió, la fa pujar l'aigua, la pressió. I d'això, i aquell home doncs, sempre tenia set i sempre bevia aquella aigua tan bona i es va morir de l'aigua. Va morir el masover d'allà, d'aquella aigua tan bona, i tenia la pressió tan alta que va morir d'això. Pobret, sí. Era una gent molt bona, també. Molt. Ah, i la font aquesta de Can Oliveró, hi anava gent a buscar aigua allà? Bueno, no, ara, jo no, ara fa temps. Can Oliveró no sé com ha quedat ara, jo. Ja no sé res. I ara ja no sé res d'allà de Can Oliveró. No sé res. No sé com està ni com està. No ho sé, fill. No sé res. I hi havia por? Que a vegades penso, que hauríem d'anar algun dia cap allà. A veure com... Tenien un gos molt dolent, un gos petit, i quan me veia venia es posava rabiós contra jo. Dic, què fots ara? Per què m'has de lladrar a mi, Benet, si no fas res? Oh! Ai, i tenim un de gos nosaltres, no portes cap foto del gos. Tenim un gos preciós. Tenim un gos, que un dia te'l vindré a ensenyar. Aquesta noia, un mastís del Pirineu, gros així, així, més bo que les persones. Es diu noi, i és bo, oh! Una cosa, hi havia molts estiuejants a la Garriga? Hi ha molts estiuejants? Sí, hi havia molts estiuejants. Bueno, sí que em venia de gent, sí, sí. Potser no tanta com ara, però em venia, sí. Ha canviat molt la Garriga, molt, eh? Molt, molt. Està molt canviada. Molt. Quines coses han canviat? Eh? Quines coses han canviat? Bueno, la població, la gent, els comerços, tot ha canviat molt, molt. Està molt, sí. Anàvem als pinetons, allà, a berenar els pinetons. Ara no sé si van, sí que hi van, els pinetons. Hi havia camp d'això, com sentiu d'aquella gent allà? Can Borrell. Eh? Can Borrell. Can Borrell. Ja, encara hi deu ser Can Borrell, oi? Sí, que tenien a Can Borrell, hi havia dues cases, i la de dues cases. I una de les cases de Can Borrell hi havia un home sol, germà d'això. Hi havia un home que estava pertorbat i havia treballat amb aquest home. I no sé si el va haver de despedir o no sé què. Una vegada, aquest de Can Borrell, que vivia sol, junt al costat de l'altra casa, va vindre a l'església, perquè era molt de bots, aquella gent, molt d'església. Resulta que aquest home que estava pertorbat, no sé per on va entrar, a casa seva, i quan se va arribar, es va trobar aquell home dintre casa. I llavors aquell home el va matar l'amo. Va matar aquell home, eh? A l'amo, el d'això de Can Borrell. Pobre home, sí, sí, va passar això. Jo, de Blancafort, d'això, l'aigua per beure del pou, de vegades passava que el pou se'ns omplia fins dalt de tot. I llavors aquella aigua no era bona per beure. Jo tenia aquell gerro de 5 litros i llavors anava per la carretera i anava al pou de Can d'això, de Can Borrell, a la font de Can Borrell, allí i omplia l'aigua i me'n tornava cap a casa i vivia amb aigua de Can Borrell. Perquè el nostre pou pujava fins dalt de tot. L'aigua, oh, feia una terror, llavors tornava a baixar. Però se'm portava i no valia res per beure, llavors. Jo doncs agafava el pot, m'anava a Can Borrell, que sempre rejava aquella aigua tan bona, i venia cap a casa i estava. Llavors se'm va morir un gosset molt maco. Es va morir, pobret. El teníem lligadet i hi havia la... Això era el del... Lo del pou, lo de la... que sortia l'aigua, el tenia lligadet aquí, es posava aquí, ja, cau cap aquí, es va ofegar. Oh, un gosset la mar de maco, així. Ai, pobret, has ofegat el gos. Ja, bueno, agafo un magalló, jo, dic, anem, ara et colgaré aquí dalt. I me'n vaig anar allà sota d'una farola,
aquí a la carretera, vaig fer un xot i vaig colgar el gosset allí. T'he dit, així sempre tindré llum. Li vaig dir, aquí sempre tindré llum. Abans, com es feien els pous? Els pous? Com se feien? Bueno, hi havia gent especialitzada a fer pous. Havien de ser especialistes, eh? Havien de ser especialistes. No en sabia tothom, eh? No, no. No era cap cosa fàcil, eh? Eren coses perilloses. Hi ha gent especialitzada, n'hi ha hagut sempre de tot. I de pous també, pensi, sí. Una cosa, abans ha comentat que tenien el molí de Blancafort, que tenien el forn per coure pa. Què feien? Que tenien el forn per coure pa. Ah, sí, i encara hi deu ser. El pastaven vostès? El... Sí, sí, sí. La meva sogra pastava el pa. Teníem la d'això. Teníem per fer la farina, la pastera per fer el pa i el forn per coure pa. Tot ho teníem allí. Tot, ho teníem tot a Blancafort. Que encara potser hi és. Jo estic segura que encara hi és. Perquè el Ramon s'ha posat a viure a l'altra casa. Tot va enganxat, que diguéssim, no? Però aquesta banda, el Ramon s'hi ha posat a viure. Però la casa que nosaltres vivíem, que encara està igual, que per cert és molt maca, la façana és preciosa. La façana és preciosíssima. En tenia jo, venien molts pintors a pintar a casa, perquè cada racó de Blancafort era un quadre. Cada racó era un quadre preciós. Venien molts pintors. I va vindre, qui va venir de la vostra família d'allà? La Maria pintava, i el seu home, i van pintar Blancafort. I va pintar aquell quadre tan preciós. Jo, com que sóc una carallota, quan se va casar el meu nebot, el de Bellvís, li van regalar aquell quadre tan preciós d'allà de Blancafort. Li van regalar. No sé per què li van regalar, però li van regalar. I ara jo no tinc res. Yeah. En tinc? En tinc algun? Sí. Algun bocí? Ah, sí. Escolta, jo de tots modos t'haig de ser franca, noi. A Blancafort ho recordo amb carinyo. Perquè, mire, aquestes nenes no sabien nedar. Bueno, al molí el llogàvem a l'estiu. Venien una gent de Barcelona i el llogàvem al molí. Hi havia aquella bassa tan gran. I aquestes nenes volien aprendre de nedar. I va venir una gent de Barcelona i la senyora, la filla, era una gran nedadora. I aquestes nenes intentaven aprendre de nedar a la bassa, que la bassa és grandiosa. Ara em sembla que està tot ple d'herba. Sembla que ha desaparegut. Perquè ha desaparegut el rec Monà. El rec Monà. Ha desaparegut la bassa. Aquestes nenes volien aprendre de nedar. I aquella noia diu, anem a baix a la riera. Que havíem de caminar. I baixàvem, hi havia el gorg de la riera, que encara hi deu ser. I quan van pujar, ja sabien nedar. Aquella noia de Barcelona els em va ensenyar. Jo dic, carallota, deia jo, per què no vaig aprendre jo de nedar? I a vegades encara som amigues i li dic, escolta, Amèlia, per què no vaig aprendre jo de nedar quan tu ensenyaves a les nenes? Diu, jo, per què no vaig aprendre a conduir quan venia amb el Ramon a veure't? Perquè se li va morir ara l'home que va caure del tren i va picar de cap i se li va fer una gleva dintre el cap. No li, i allò el va matar. Va viure 7 o 8 dies i vam haver d'enterrar, pobret. I d'això, jo li dic, ja veus, Amèlia, encara en telefonem. Per què no vaig aprendre de nedar jo? Ara que no en sé, home. Una cosa, que estàvem parlant de pastar pa, que de quan pastaven? Eh? Que de quan es feia pa al molí de Blancafort? Bueno, cada 8 o 15 dies. No era cada dia, eh? Perquè si a vegades allà vaig dir, mare, aquest pa està sec, mulleu-se'l, que se'l trobarà. La meva mare a Bellvís deia, mare, aquest pa està sec. Perquè també feia pa la mare. I també allà a Bellvís també podíem anar a comprar el pa. Però la gent també feia pa. Però allà se'l pastava a casa. I llavors anàvem al forn
del poble i te'l coien, et coien el pa. I fem uns pans petits aquí. I esclar, en feien per 15 dies. Mare, aquest pa s'ha secat, mulleu-se'l i així se'ls trobarà. Ens passava això. Vostè, el molí de Blancafort, pot dir que ha estat feliç allà? Què fa? Pot dir que ha estat feliç al molí? Vostè ha sigut feliç al molí? Ah, sí, sí, vaig ser molí, sí. I vaig ser feliç, sí, fill. Estàvem bé. No érem tan exigents com ara. Tot ens feia feliç, sí. Estàvem feliços. Sí, sí. No es pot comparar. No es pot comparar. La vida d'ara amb aquella no té comparació. No, no en té. Llavors era senzill. Tothom es contentava amb el que tenia. Tothom, no ho sé, era una cosa molt, molt agradable. Ara això ha fet un canvi extraordinari. No, no es pot comparar. Tothom va a la seva ara, llavors no hi anava tant. Bé, era diferent. Era diferent.